Benvinguts i benvingudes una setmana més a la Pel·li dels diumenges. Abans que res vull un aplaudiment per celebrar que portem un mes de programa, així que, sisplau, endavant. També vull agrair a tots els que ens escolteu i per la confiança i la constància, sobretot perquè som dos pringats que acabem de començar i fins aquí aquest inici una mica sentimentalot. Avui és un programa un pèl especial, ja veureu per què, però tot i així recordeu que, com sempre, aquí no parlarem de la societat politeïsta de la Roma de l'any 27 abans de Crist, sinó que aquí ens mirarem la pel·li que ens doni la gana i en parlarem. No et servirà per posar-te a dirigir una pel·li, però si has de fer un treball del col·le, et quedes sense conversa amb la teva cita de Tinder o tens insomni per les nits i et va bé sentir a dues persones xerrar, potser et podrem ajudar. Abans de començar amb la pel·li que toca avui, us presento a l'equip. A la meva esquerra tenim, com sempre, el nostre no expert en moda barroca, el senyor Max, que aquí ve la pregunta de cada setmana. La pel·li d'aquesta setmana, bé o malament? Bé. Moltíssimes gràcies per aquesta gran aportació. Avui, com sempre, no tenim cap convidat especial. Com a tècnic de so, tampoc tenim a ningú. Jo sóc en Pol i aquesta veu que sentiu hauria de ser la meva perquè, si no, voldrà dir que me no surt per la identitat. I dit això, Max, quina sèrie hem vist aquesta setmana? A donde yo vaya, él va. Torno a tenir la veu malament, com la setmana que ve. La setmana que ve tindràs la veu malament? Sí, la setmana que ve tindré la veu malament. Us podem confirmar que la setmana que ve tindrà la veu malament. Bueno, no tindré la veu bé. Bé, aquest fragment que acabo d'escoltar, la frase la repeteixo, a donde yo vaya, él va, pertany a la sèrie The Mandalorian i dirigida, atenció, per Dave Filoni, Rick Famuyiwa, tio, Famuyiwa. Deborah Chow, Bryce Dallas. Ho ha llegit malament. Bryce Dallas Howard. És que, Pol, com em posen al guió un espai entre un nom? Taika Waititi, Robert Rodríguez i res. I ja està. S'acaba aquí. I abans de començar, només vull anunciar-vos que si teníeu pensat comprar el ninot que es va fer servir per la sèrie de The Mandalorian, el que representa el Grogu, que sapigueu que val un total de $5 milions. I dit aquesta dada, podem començar. Doncs, a veure, primer de tot, jo vull fer una crida al Grogu. Sí. Vàries coses. Un, que costi $5 milions. Jo quan... O sigui, només un, el principal. Després es veu que en tenen moltíssims més per determinades escenes. Un que només mou l'orella i és com un monyonyo lleig i té un tros de cap amb l'orella per aquella escena que el moviment de l'orella sigui... Perquè es veu que és... I el normal, que és? Està quiet. No, el normal també està articulat, però que es veu que hi ha no sé quanta gent movent-lo, en plan... Hi ha un tio encarregat només dels ulls, hi ha un tio encarregat de la boca. Jo pensava que era CGI. No té CGI. Que aquí és una dicotomia en la que entrarem després de The Mandalorian, perquè em va fer molta gràcia quan vaig veure allò. Bueno, va, mira, anem-hi ara. Diria que és l'escena final de la primera temporada, que veiem al Mandalorian amb els altres, amb aquelles tres Mandalorianes, o dos Mandalorianes i un Mandaloriano, i cada cop, bueno, i al final de tot apareix amb el seu ala X ronyós i destacat el Luke. Un Luke fet íntegrament de CGI. Però íntegre. De dalt a baix és CGI. I se'n va amb un ninot. M'imagino la càmera gravant el no res, saps? Perquè se'n va una cosa que està feta per ordinador i un tros de cartró plom. Veu, el càmera grava una estructura amb una cosa i ja està. I ja està. I ell s'imagina que es mou i mou la càmera a raó de que... Això ha de ser difícil de gravar. Ha de ser jodidíssim. Has de saber què estàs fent, perquè has de saber on has d'enfocar sense tenir ni idea de què està fent l'actor, saps? Tipus... I aquell look, després més endavant el fan bastant millor, però aquell look és... O sigui, fa por. Fa molta por. Vaig a buscar-lo. Look final Mandalorian. Aquell look fa molta por, en plan... Està molt mal fet. Vale, sí. Ara recordo, s'assembla bastant poc al
Bueno, no és que bastant poc, és que està mal Sembla del fet, Battlefront, tio. Sembla que sigui del Battlefront. Clar, això és res. Això és algo que aguanta un ninot. En plan, estàs gravant Se l'han currat molt poc, Cubet. Aquest primer look, sí. Després, quan torna a sortir a la segona temporada, millora bastant i el fa el millor i té uns moviments com coherents. Però és que aquest d'aquí... No, està horrible, sembla d'un joc, és que sembla un tràiler de Battlefront 3, tio. Un d'aquests... Mira, aquesta la penjarem a Instagram, anem a guardar la imatge. M'agrada. Doncs això era una cosa que jo volia comentar molt fort, en plan, perquè no sé, em va sobtar, saps? Que et gastes 5 milions de dòlars en un puto ninot, que potser en tens 40 en realitat per tota la sèrie i et quedes sense presso per fer el CGI del look. Aquesta és la primera cosa. Després, una altra cosa així que dius, bueno, a veure... Bueno, també crec que tindrem la tara de barrejar bastantes coses amb Boba Fett. No me l'he acabat. No! La puta! No me l'he acabat. Bueno, em queda un capítol, Vale, aleshores serveix. Ja m'és igual si ens ha fet spoiler. No, però no és per spoiler, és perquè jo, bueno, tal com està anant Boba Fett és com Mandalorian 2. Sí, és una mica... Vull dir, crec que, a més, jo amb varia gent que ho he parlat, a ningú li agrada Boba Fett fins que va sortir Mandalorian a la sèrie. Jo també ho he sentit, això de gent. A mi al principi era en plan... Bueno, a veure, a mi la sèrie tampoc em sembla... O sigui, em sembla una sèrie bastant normaleta, i per explicar la història del personatge, ja sí, està... Sí, però a mi em vas... O sigui, et serveix com a pont entre una temporada i una altra de Mandalorian, en realitat, Boba Fett, perquè el que a tu se't fa important és el que li està passant al Mando. Sí. El Boba Fett, si controla Tatooine o no, doncs... Pues... Sí que és veritat que sí, és una sèrie que fan servir com per explicar aquest espai que queda entremig. Trobo que, joder, dir-se Boba Fett, tipus, podríem haver posat, no sé, Mandalorian capítol a l'1 i mig. En plural, tio, de Mandalorians. Sí. Perquè també era un mandaloriano, saps, en el seu moment? Poseu-ho així. Sí, perquè és veritat, si és una sèrie que està donant pont i la part de... O sigui, li vols donar importància al que li passarà amb el Mando, per què li fas la sèrie que clar, diu Boba Fett? Clar, perquè li fas el Boba Fett. Sí que és veritat. Per al fanbase, per al fanservice de Star Wars, que és la principal cosa que saben fer. Perquè està bé, però aquestes coses m'agraden Pol, tio. I bueno, la sèrie no està malament, l'únic que sí que és veritat que és això que li dona molta importància. Sí. És que jo trobo que poder s'equivoquen al fet de voler donar... Bueno, que li donin massa importància al Mando. Perquè trobo que li treus la gràcia al fet de donar-li nom a la sèrie de Boba Fett i voler explicar la història del Boba Fett. Però fixa't que no va acabar d'agradar fins que no van posar-lo. Jo et dic, jo sé molta gent que Boba Fett i després hi havia un personatge que tot puto Star Wars estava esperant, que era el Cat Bane, el tio aquell blau amb els tubos i els ulls vermells, se'l fulminen així de ràpid. Perquè aquestes coses... És com a Marvel. A Marvel, quan portes molt temps esperant un personatge, ni que te'l fiquin 2 minuts i et desaparegui, joder, a WandaVision, el Quicksilver, realment el Quicksilver t'apareix 2 capítols de forma super esporàdica i, joder, tenies a la gent enganxada esperant a veure el següent capítol a veure què passava. I el segon capítol passaven 4 coses, però tenies a la gent boja perquè havia aparegut el Quicksilver, saps? I no havia fet res rellevant. Sí. O sigui, al final és la gràcia de tot el que es fan service, amb que li donis una cosa així, o sigui, joder, ja la gent que ho mira i la gent que n'entén i la gent que li agrada, disfruta de l'hòstia per molt que vegi el personatge un minut, saps? Que tota la raó. No, sí. Però bueno. Què més després? Una altra cosa que també em va fer gràcia, no és... Bueno, sí, és relacionada amb la sèrie, però també està relacionada amb el fanbase de Mandalorian. Quan va sortir, hi havia molta gent que no es creia que l'actor de Mando fos el Pedro Pascal. Perquè com que fins al 5è capítol, crec, no es treu el cas, o el 6è, no sé quin és, hi havia molta gent que dubtava. Home, però la veu? Joder, la gent... Bueno, a veure... És veritat que, clar, hi ha un punt que no saps si Croton o no realment és ell. Perquè realment interpreta ell les escenes. Aquí anava. Perquè al igual els instruments a compte fotre a l'actor d'acció de turno
Aquí anava. Que cobra la meitat exacte, o una això tercera anava, part. que potser molta d'aquesta gent tenia raó i en realitat no era ell qui estava actuant. És que ara ho veig bastant probable, perquè, joder, et surt molt més barat jo que cobra l'actor, o no? Més barat ho ha de ser. Perquè al final els actors el que venen és tipus la seva cara. Sí, però jo o sigui, no ho sé, però jo tampoc crec que aquesta gent cobri per hores. És a dir, jo suposo que tenen com uns honoraris. Sí, clar, tenen una... Tipus, jo crec que aquesta gent cobra al final del que treu la pel·lícula, jo crec. Tipus, la pel·lícula ven tant. Jo crec que l'igual cobra... És que no sé, perquè el productor posa pasta, no? Sí. Llavors jo crec que es paga això i després a l'igual cobres o no, o tot el que cobres a l'hora de vendre si ho tens com cobra. uns honoraris que és com... Mira, jo per venir en aquesta pel·li m'heu de pagar tant. Vale? Com a mínim m'heu de pagar tant. Sí. Per tant, en el moment en què es treu el casc, vol dir que oficialment forma part de l'elenco de la sèrie, que no és només un actor que posa veu. Per tant, si ja li han pagat com la seva quota, ja tant per tant, el fan servir a ell. O no, també. potser no ho sé. També. Però realment, si ho penses sí, molt sí, fredament, sí. et pots fer la olla, com dir... és o no és? A quantes escenes serà i a quantes escenes no serà? A totes les d'acció no, perquè aquest home no es posarà a fer-les. Bueno, clar, és que anava a dir. Anava a dir, ha fet una escena d'acció espectacular a Juego de Tronos, però clar, segurament també era un doble. I no he vist encara... Hòstia! Sé que surt, sé que surt. Però és que no saps el que li passa. Hola, per favor. És rellevant el seu paper o no? El seu paper no. Merda. El que li passa sí. No rellevant, és impactant. Bueno, no m'ho posis, no m'ho posis. Et puc ensenyar el frame. Joder, però em destriparàs la sèrie? No. És que no, a mi aquest personatge encara no m'ha aparegut. No, perquè, no és rellevant, Vale. i 2, no t'ensenyo ni com passa, Vale. ni qui li fa. Vale, bueno, no miro fins que ho trobis, per si de cas. A veure, Vale, està no buscant miris, el Pol una cosa de Joc de Trons. No miris. Perdoneu, quan ho hagi trobat, us informem de què he buscat perquè vosaltres pugueu seguir de manera interactiva aquest podcast. Puc obrir Ja pots ja? Vale. El Pol ha buscat Overyearn Martel Death. Bueno, el Dead no l'havies d'haver llegit. Bueno, però en la foto crec que ja ho entenies. Sí. Però ell és ell. Sí, aquest és Pedro Pascal. Hòstia, doncs no s'assembla, Vull dir... Sí que s'assembla, mira, si faig així, i veure. crec que el Dead... És que no m'ha aparegut a mi encara. Ah, sí que m'ha aparegut. Clar que t'ha aparegut, jo crec. A l'Oberyn Martell. Vale, i aquest... Vale, em recordes qui era? Era dels que estaven al sud de Desembarco del Rei. Aquest venien en un moment... Dels de Dorn, dels dornienses, els del sud. Vale, sí, ja sé que qui és. contracten uns mercenaris. Sí, vale, sí, ara recordo. De l'Ejército Dorado. Vale, aquest mor. Hòstia, però no... La seva mort no és rellevant, però la manera en què mor és impactant. Bueno, has vist el frame. Li xafa els ulls, no? Li Qui el mata? el crani. T'ho dic. Sí, és igual. La muntanya. Ah, bueno, bastant... Està guapo. Joder, doncs jo pensava que aquest home moriria amb no massa res. Qui? Vull dir, a la muntanya? Ah, bueno, ja veuràs què li passa a la muntanya. Això ja no t'ho diré. Vale. Aquí ja no... Això vull sí que et destriparia una cosa molt Vale, heavy. ja està. És que ara no... És que va temps que la vaig deixar mirar i ja no recordo per on vaig. La vull reprendre perquè... Està molt guai. I a més ara, tio, que ara trauran l'spin-off d'aquí res. De què? De la casa dels Targaryen. Es diu The House of Dragon. Faran una sèrie només de la casa... Sí. Oh! Però de lo que venia abans, dels anteriors, amb els dracs Sí, és que sempre parlen de tot el d'abans i tal. Sí. Del Raegar i tots aquells. Sí, surt. Crec que d'aquí ara a l'agost surt. Doncs... El 8 d'agost, si no m'equivoco. Acabar-me no sé si... No, acabar-te-la hauries de fotre-hi moltes hores. Sí, no puc. I no pots, però bueno, com que no estarà directament relacionat, la pots veure. Tornem a Mandalorian, per favor. Estem parlant de Juego de Tronos i no és el dia de Juego de Tronos. Quan te l'acabis ja farem un capítol. Sí, sisplau, que és interessant. M'agrada la sèrie. No us hem dit... Bueno, us ho vam deixar caure en el podcast de la setmana passada, però la nostra idea és que a cada capítol de final de mes, en comptes de fer una pel·lícula, fer una sèrie. Sí. És experimental, vull dir, avui provarem a veure què tal surt. Perquè una cosa és... resposta del públic, a veure què tal. Perquè una cosa és veure'ns una pel·li que dura 2 horetes, Sí. 2 horetes i mitja com a molt, i l'altra és veure'ns tota una sèrie per poder tenir proutes dades per fer una hora. Aleshores, veurem què tal surt. Si de cop i volta veiem que se'ns fa molta bola fer-ho d'aquesta manera, seguirem amb les pel·lis i endavant. Sí. Però volíem fer l'experiment. Sí, ho vam provar. I a més, és que
Fer de sèries normalment acostuma a ser interessant. Sí, passa que és això, es fa més difícil de gestionar a l'hora de temps. Més però si bueno, són sèries llargues i tal. Però ho provem i si va bé, bé, i si no, doncs seguirem com sempre. A lo que anava. Sí. A l'última temporada, és que a mi la combinació de Luke i Grogu... És Grogu o Gorgu? Grogu. Vale. A l'última temporada hi ha una cosa que em fa molta gràcia i el combo aquest de Luke i Grogu em fa molta gràcia els dos junts perquè, bueno, per el fet de que sigui un monyonyo i una cosa que no existeix. Sí. Van caminant Sí. i el Luke, per fer-lo anar ràpid, amb la fuerza li va fent fer saltitos. Te'n recordes o no? Crec que estic mig recordant l'escena. En plan, com que fa com un gest amb la mà Sí? i el Grogu fa... i fa com un salt. Sí. No seria més fàcil com portar-lo volant una estona amb rotllo... Sí, impuls... En plan, aquell pobre, amb aquella cosa que a més va com amb aquella... Té unes potes com curtes i va amb una túnica que jo no sé com ens ensopega tota l'estona, perquè... O sigui, és un animal que no està pensat per sobreviure quan és petit. Després potser quan és gran en parlem. Bueno, a veure, no canvia massa, quan és gran. O sigui, si quan és gran és el Yoda... Ja, sí. Li creixen una mica les cames, però una mica els braços... no és un animal que estigui... Bueno, un animal, un ésser que estigui gaire ben plantejat com per sobreviure. No podria sobreviure. En plan, camina... No, a veure, tot i això, caça les granotes aquelles, I se les apanya amb les mans per caçar... Saps aquelles que es menja? Bueno, però com l'hagis de... Com el persegueixi algú i l'hagin de fer córrer... Bueno, sí, també és veritat. I no sigui sensible a la força... Clar, perquè aquesta és la següent cosa. Tota aquesta raça deu ser sensible a la força. És que jo recordo en els meus moments... El seu mètode de supervivència és aquest. En els meus moments que estava molt enganxat jo amb Star Wars, recordo llegir que aquesta és una raça super poc comú i aquesta raça és molt sensible en general a la força. Si no recordo malament he llegit, perquè de Jedi hi ha hagut 2 d'aquesta raça i ara aquest 3. Que un era una noia que apareix en una de les pel·lis. Sí, quan estan tots allà... Aquesta noia. Exacte. Aquesta noia que és una altra noia. Sí, crec que és una noia, però això. I si no recordo malament, era una raça que era bastant... Raza desconocida. Sí, perquè la raça no es diu mai el nom, perquè ningú ho sap. Vale. Perquè per això també el científic que li mola molt explicar-ho, perquè no se sap quina raça és, però de tots els que s'han vist, o sigui, els 3 que s'han vist, els 3 són sensibles a la força, saps? Sí. Llavors, per això, que en teoria és com... La raça que diguem és molt sensible a la força, però no se sap quina raça és. Esperança de vida, varios siglos, si no es moren de petits, perquè... Sí. Però t'ho juro, o sigui, és com el descriuries? En plan, una persona que no hagi vist mai res de Star Wars, com li descrius aquesta criatura? És una pilota de... És una pilota... Vale, no, primer d'estatura. És una persona condroplàgica. Vale? És a dir, una persona amb bananisme, sí, perquè té el cap gros i les extremitats curtes. Sí, exacte. Bueno, vale. El cos, en general, curt i el cap gran. Sí, el cap molt gran. Aleshores... Té una almendra, nano... Les cames i la part que diguem on... Les cames i el tronc toca el terra. Realment, o sigui, tot toca el terra. Les cames no les hem vist. O sigui, potser li arriben... No, però quan... Llavors, els ous als turmells, saps què vull dir? En plan, el que anava a dir és que jo crec que... Pota i ja el ve el cul, saps? Jo crec que les cames i el cul li està tocant tot el terra. Tot li toca el terra. A veure, es posa una foto. Del Grogu. Que sí, en algun moment es posa de peu. Ja veuràs. Grogu. De pie. Depilació, posava. Ja veuràs. És que clar, va amb la túnica aquesta, però quan camina, va com... És que camina una mica pingüino. Això serà sèrie? Hòstia, aquí és com molt... Bastant ninot, no? Jo ho veig com molt plasticós, això. Jo et anava a dir que el veig com super ben definit. Tipo, el veig molt CGI, jo. Sí, ho veig bastant plasticot, És que sembla molt... No sé, Bueno, a veure, si és un ninot al final... De 5 milions estarà fet com de 5 milions de dòlars. Home, és que si té tot el mecanisme, tipus de... que es mogui tot i tal, i com tot articulat... És que no es veu una foto... Aquí, però és que no li veiem els peus. No sabem. Jo crec que en proporció això són els peus. Sí, mira, això també us ho penjarem a Insta. Faré com l'esquelet del Grogu. Jo crec que el seu esquelet és aquest. Això fa així. Aquí venen les mans.
aquí ve la columna i aquí ve el cap. Li estàs fent os a les orelles? Sí, és que són molt característiques. Això és el Goku, en realitat, sense la túnica. Sí. Jo el... Sí, ja està. Sí, perquè no té unes cames grans. Quan és Yoda... Mira, se li veuen les cames allà. T'has guardat la foto? Sí. Però això és un... clar, no això és un... No, però això és... Jo crec que això és el ninot, que li fan sessió de fotos. Pot ser. Per vendre'l com un NFT. Tu, abans he vist el Telenotícies. No, canviant de tema totalment, és que m'ha vingut a la pel cap l'NFT. Una pregunta, el Barça té com conveni amb TV3? Segueix tenint? Perquè és que el Barça jo ara no sap ni d'on treure diners, que estaven en un NFT del gol de Johan Cruyff, tipus, que per això li diuen l'holandès volador, perquè va fotre un gol com saltant, que li van posar el segon pal, i va fotre un salt de l'hòstia, la va pagar, va marcar. Doncs es veu que el Barça l'ha fet com un vídeo digital, com un vídeo digital que l'estan venent com a NFT, i TV3, de manera super descarada, ho han venut com una notícia, però li estan fent una publicitat de la hòstia, tipus, semblava teletienda. El podeu comprar aquí, sí. Es posarà a la venda el dia no sé què, amb preu variable, i a més ho ven al Barça, tipus, que ja no sap ni d'on treure diners. Jo suposo que sí, no sé, a veure... Abans tenien conveni en TV3. Sí, abans portaven TV3 a la samarreta. Per això, jo que és que ho han plantejat com una notícia, però m'ha sonat tan a teletienda. Ha sigut brutal. Vale, ja està, era el comentari. No ha vingut al cap ara, parlant de... Doncs això, que jo el que venia a dir és que lo de que el porti fent salts em sembla molt graciós, en plan... És com pobre nen que no pot caminar, no pot saltar. Anem a jugar una mica amb ell i anem a fer que vagi fent salts. Sí, no te'l pots emportar una mica. Grogu jumping. Segur que et surt la... Ui. Vídeos. Jumping, mira. Jumping, look. A veure si trobem... Aquí. És que em sembla meravellós, de veritat us ho dic, És super mono, tio, em sembla adorable. Mira. Ah, no, però no és això el que jo vull. Espera, això m'ha semblat adorable, tio. Vale, espera. Aquest look sí que està ben fet. Sí, aquest sí que està ben fet. El d'aquesta temporada sí que me'l crec. El de la segona. No aquella cosa, tio, que ho podria haver fet. Però això està Boba Fett, Això està Boba Fett? Sí, ho posa allà dalt. Vale, per això jo... Per això t'has confós, tu. Vale, és que abans estàvem parlant, hem tingut una discussió perquè jo deia que Mandalorian tenia 3 temporades i el Max em deia que en tenia 2. I jo em plan, no, en té 3. I jo ensenyant-li l'apartat a Disney Plus que posava 2 temporades. I jo em plan, i quan surt amb el Luke i la Ahsoka Tano? És és Boba Fett, sí. Però és que Boba Fett és Mandalorian, tio, o sigui... Ja, és el... Hi ha gairebé 3 capítols sencers que són del Mando i el Grogu. O sigui... per favor, què esteu fent? No, però jo no vull aquesta escena. Jo vull la que salta. Oye, pagueu-nos algo, que vull actualitzar les cadires. Pagueu-nos Sí. No sé, doneu-nos un donatiu o alguna cosa. Sí. Mira, fa molt soroll la cadira. Us donem el nostre compte bancari. No, ja fem una wishlist d'Amazon. I que ens ho vagin pagant, De tant si voleu ens ho pagueu. Unes cadires, és que, mireu, fa molt soroll. És que l'estudi és precari. Sí. En el proper post d'Insta posaré el link d'una wishlist d'Amazon. I si voleu, alguna alma caritativa vol pagar-nos unes una cadires col·laboració o 6 en 1 o alguna cosa així, si voleu, endavant. I us mencionem l'Instagram, us fem propaganda o el que vulgueu. Sí, o podeu venir de convidats. A veure, mentre no estigueu mig bojos, podeu venir. Aquí, mira, Grogu walking with Luke. Aquí. És que és això. Espera, que tenim promo de... Què és ara? Artist.io. Per què els fem promo a la gent que ens surt? Sí, és veritat. A cada capítol ho fem, Bueno, és igual, són del gremi, Pol. Aquí, mira. Vale, Pol, soroll. Ai, sí, perdoneu, espera. Suposo que s'estarà sentint. Primer van caminant i... És que el porta fent saltet. És com que està jugant amb ell, està literalment jugant amb ell, tio. Li fan un zoom ara, és que és magnífic. Mira.
És que el va com arrastrant, el va Però és que, a arrastrant. més, recordem que el look d'aquesta escena és CGI i això és un ninot. Per tant, això són unes cordes que lliguen el ninot i el fan fer... I... Així de... el fan avançar. I... Em fa... Hòstia, a mi em sembla super... Com... Se'm fa molt difícil pensar com fan tot lo del CGI. Em sembla com super complicat. A totes les pel·lis de... Poder és com super... que, tipus, joder, Max, no és tonto, tenen les tecnologies de l'hòstia, però, tipus, a mi se'm fa super difícil de pensar A mi també. que gravin dos tios en un set que és tot verd O blau. o blau i després et fotin allà una ciutat que hi hagi gent pagant-se pel costat, que Que sí, puguis que sí. interactuar. Tipus, agafen una cosa i estan agafant una pedra que és puro CGI, tipus, em costa molt d'entendre. Sí, però Em costa normalment, no ho sé, jo t'ho dic per coses que he vist. Quan interactuen amb coses, sol ser un objecte amb els típics punts com... Ja. Com Però com igualment. partit a quart, saps? Que hi ha... Igualment, com a Spider-Man, el traje de Spider-Man no és real. No, no, no. Se'm fa super difícil pensar que una persona pot animar, o com ho fan, tipus, perquè el traje estigui com enganxat a ell i és un dibuix. No ho entenc. I que es mogui I tan que es mogui bé. com ell, i que es mogui... Que no es noti com super malament fet. Jo, o com... que ja ploro quan he de fer un render i em triga una hora i mitja. A saber, a saber les màquines que fan servir, eh? Sí. A mi és que, és el dic, se'm fa super complicat pensar com el traje de Spider-Man no és un traje de veritat i és una animació que es va movent. És que no ho entenc. Com ho fan? Sí, a més, aquestes coses crec que són les que a mi també més em xoquen. Per exemple, jo què sé, un dinosaure de Jurassic Park. Hi ha animacions de dinosaures que hasta les puc trobar jo per internet. Sí. En plan, que evidentment no estic volent desmereixer la feina de ningú, vull dir, joder. Però, Bueno, Jurassic Park, pel·lícula justeta, eh? no, però... En quant a efectes especials. Bueno, però també és antigota. Bueno, també, sí, sí. Clar, vull dir, el dinosaure de Jurassic Park i el de Jurassic World no tenen res a veure. Bueno, Jurassic Però- Park era animatrònico, eh? Sí? Sí. Ah, per Bueno, això- com a mínim bastants eren animatrònico. Vale, O eren tipus figures. Tipus, una persona es disfressava també de... Hòstia, que graciós. Sí. Bueno, si busques, com en sí. a l'R2D2, que hi va una Sí, persona que és una dintre. que també era, era controplàgica. Sí, sí, sí. A mi això em fa gràcia que agafin un actor per això, eh? Mm. Tipus, joder, pots fer un robot En el C3PO teledirigir... també. Sí, no? C3PO també és un home que va morir fa no massa. I el crec. Chewie també hi havia un senyor. Hòstia, També. quina calor que devia passar aquell senyor, Joder, tio. si havia de passar calor, tio. Amb tot la pelambrera aquella que era el Chihuahua, que era Tu! por pèl. També és de Boba Fett. És que, bueno, us he dit que barrejaria molt Boba Fett amb Mandalorian, però és que per mi Boba Fett és la tercera temporada de Mandalorian. Sí, ja ho hem, Vale, ja ho hem dit. vull dir- Bueno, la temporada És 1 la i temporada mig. 2 i mig. Perquè va després de la 2 de Mandalorian. Ah, vale. És la 2 i mig, abans... Vale, sí. El puño americano del Wookiee aquell, electrificat, Ah, sí, ara Està l'estic recordant. guapíssim, Sí, tio. ara estic recordant. mola que flipes. Em falta gràcia el Wookiee perquè és com super diferent, perquè és com super... Tipo, és l'únic Wookiee que està com mazao i està super xatat i té un crani enorme. Em va semblar super diferent a tots els que havia vist. I com agressiu, saps? Bueno, vale, també perquè l'han esclavitzat i vulguis Sí. o no, el tarro també se't posa fino, però en general els Wookiees que havíem vist eren com mig mansos i tal. Sí, i eren molt de defensar el meu equip i no sé... T'està quedant urxata. Sí, tenia un polo d'orxata que m'he comprat i me'l volia menjar abans del podcast, hem començat a gravar i se m'ha quedat aquí. A mi igual se'm sent menjar-me un corneto, la veritat, però... No passa res. I, bueno, comença a ser papilla. Per sort encara no l'havia desenvasat i no he fet cap merder. Doncs, què estava dient abans del polo d'orxata? Parlàvem dels Wookiees i que era com super agressiu, que en general Sí. els Wookiees eren com super mansos i no sé què, però aquest és veritat, està molt loco. Com Molt es diuen els Wookiees petits? Ewoks. Ewoks, això. Perquè no són Wookiees, però... Bueno, però Que sí, són. si dic Ewoks, Wookiees Ewoks, petits tothom m'entén. Que de fet, Wookiee i Ewok... comparteixen lletres. Wokie, Ewok, E-U-O-K, Aprenent l'abecedari amb Pol. Vaig escriure-ho. Hola, un moment. Bueno, busca-ho, a veure. Sí, crec que ho buscaré i acabaré abans. Busca Ewok i Wookiee. Ewok. E-W-O-K. Vale. No, però Ewokie... Wokie. Ah... La La I. I. La I. Si no, compartirien lletres. Bé, a més no s'assemblen massa, eh? Bueno, són Wookiees de quadruplats.
És una cosa amb pèl, és una cosa amb Està ple pèl. de contemplar. Sí, sí que és veritat. Està ple de coses... Bueno, com l'altre de Mandalorian, el de... He hablado o he dicho. Sí, El tio que cavalga aquelles Sí, bitxos sí. molt estranys. Ja he hablado. Sí. O no sé què. No. hablado. Nick ha hablado. O... Sí, algo una així. cosa... No, com es deia? Es deia clic, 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 Clink. Nick, Mic, Nick, A veure. Tic, Pic, Mic, Mic, Lic, Mandalorian... Mandalorian, Com el busco? Mandalorian, I've spoken, o una cosa així. O com deia? O he hablado. Este és el camino. Jo crec... Toma, never gonna give you a... Mira, és aquest. I have spoken. Quill. Quill. I què havíem dit? Li hem dit mic, clic... Mic, clic, pic, Nick. Hem saltat la Kyla ahí. Ara ja no dona temps. Entre Pues aquest també és baixet. Sí, I està. també hi ha els altres, els que et roben. Ah, sí, els... Busca, mira, allò és una cosa que mola molt. Com es diuen? Busca'l sense no sé què, sin la màscara. Sin caputxa. Com es diuen els... Els Ewok Wookie... Els dels ulls grocs... Sí, els... Hola. Joder, busca personatges de Star Wars. És que com no em pot sortir? Ara necessitaria que el Jonas m'ho digués. Si el Jonas escolta aquest capítol, s'estirarà dels cabells. Però s'estirarà dels cabells... Perdoneu, sí. Però d'una manera espectacular. Jonas, em sap greu, un petó des d'aquí. Com es deien? Ah, Els... A veure... Tatooine, habitantes. Que cutre, la veritat. Tio, viuen a Tatooine. Tusken. Ah, no són Tusken, no són Tusken. No, els No, moradors no. de les arenes són els Tusken. Això sí que ho sé, Moradors de les arenes Jawa. són els Tusken. Els Jaues. Busca. No, tampoc Sí, saben. borra tot. Jawa sin caputxa. Jawa Sin sin... caputxa. Ja veuràs. A veure... Com si fos una síncope. Sí. Però és que són així. És un monstre tope raro. Posa també, sisplau. Com es diu un Jawa sin caputxa? Però és que a mi em va sobtar, perquè jo pensava que era com mig androides i no, són... Ai, no he guardat el meu dibuix del... Merda. Ara el tornaré a fer, No passa res, pues són animals super raros. Mira. Quina et Hola, mola més? hola. Quina et mola més? Jo per crec que publicar. m'agrada més la que sembla... Es que aquí está haciendo Expediente Esto es X. espectacular, sí. Analizando los 7 Un vídeos vídeo- que salieron del Un Pentágono. vídeo de Dross. Esto no es un... Ulo, i dog. aquest, això també és. Això no és un jaua, això és un Això és una- bubriano. Bumbubriano. Tota la raó. Amb el huevo. Amb El huevo. Sí, que... Jo no me'n recordava que després s'estampa el Madhorn en el traje de Beskar, Sí, perquè l'ha sol matat, és el amb que l'ha el matat, rinoceront. sí. però jo no sabia que fos tan rellevant el Madhorn. Jo tampoc. Però al igual són coses com d'aquestes que et donen el poder de crear com Sí. un... A veure... Tu, és que lo dels clans dels mandalorians és una fumada, perquè n'hi ha moltíssims. I cada un té els seus achievements i aquestes coses. Mira, Sí, que té com el seu símbol i tal. veus, mira, cada una... Veus, aquests són els altres. No. Això és el símbol dels mandalorianos. Sí, però no, és d'un clan en concret, Pol. Jo de diria que clans. no. Jo diria que això no. Jo diria que Ja això veuràs, no. busca Mandalorian, clanes Mira. mandalorianos. A veure. Mira, mira, Mandalorian símbol. Espera, has escrit És igual, després ja m'ho Mandalorian. posaré bé. Vale. Això és el mitosaurio, això és com el logo dels A veure, busca mandalorianos. Mandalorian clans o clanes mandalorianos. Un moment, abans d'acabar. Ho sé perquè ho té el Mando, ho té el Boba Fett en el seu traje, i ho té la tia, la armera, la del casco raro amb punxes, Sí, la que li sí. forja les coses, Sí. i en la porta del lloc on entra també hi ha això i tal. Jo diria que això és, però aneu a buscar clanes. Mandalorian, és que hi ha moltíssims. Jo perquè he vist Star Wars Rebels i llavors allà ho explica com molt lo dels clans mandalorianos i és una hòstia perquè hi ha moltíssims. Ves a tots. Allà on posa tots i segur que hi ha una web Mandaloriano, ja veuràs. I aquí et sortiran tots els clans si vas baixant, segur. Veus? Però això és el símbol dels Sí. mandalorianos, que és el mitosaurio. Veus, hi ha mogollon de líderes, ¿vale? I ja, després hi ha mogollon de clanes. Ja veuràs, si no, has buscat clanes mandalorianos o no? Sí. Joder, és que no, potser, jo això ho havia... Mira, clan mandaloriano. Mira, aquí, clan mandaloriano. És que n'hi ha moltíssims, per què no surten?
A veure... Si vaig a imàgenes... És que no sortirà. Cada un té el seu tipus de casco i el seu color i... Ah, mira, no? Sí, perquè hi ha la casa... Ah, no, però això és els originals... No, això no és. Pues, és que hi ha un que són la casa no sé què, la casa algo. I si en comptes de clanes poso cases... A veure què passa. A veure, ves a totes. És que ara tinc curiositat, Casa Mandaloriana. Perquè veus, és que quan es carga el Tusken aquest... Ai, el Tusken, quan es carga... El Madhorn. El Madhorn diu que ella crea, la tia que ella crea un clan, que és el clan aquest, que és del Mando i el Grogu. Ah! I n'hi ha molts, i cases mandalorianes, aquest, crec aquest, a veure si surten. Mira això, la casa Vizsla, la casa... Obre aquest, el que acabes d'obrir. Mira, aquí surten. Mira, Casa Cast... Bueno, Grace, Casa Vizsla... Casa Vizsla, i crec que n'hi havia alguns més, però bueno. Pot ser. I això, hi ha com diferents cases, i hi ha una que és la Casa Vizsla, crec que és la que en realitat és com la principal heredera de la Espada Oscura. I llavors, entre ells, es va generar una guerra entre clanes per a veure qui es quedava l'Espada Oscura, perquè qui es queda l'Espada Oscura és qui derrota l'altre en combat i no sé què. I llavors pues, es crea un merder entre les cases de... Això ja tu, si escolta aquest t'ho dirà. M'estic buscant una cosa, Sí. Vibroespada. Se li deia així també, oi? Sí, No, això és una altra cosa. Ai, perquè Això és una altra arma. Crec. Pot ser. Sí, res, no sé per què m'ha vingut al cap. Això és una altra arma. Si sou friquis de Star Wars, podeu buscar a Instagram Dank Farrik Supplies i allà podeu comprar props de Star Wars, podeu comprar enganxines i coses. Estic fent-li promo a Jonas, però aquí ho teniu. Dank Farrik Supplies. Molt bon lloc on caure si ets un friqui de Star Wars. Ja ens pots pagar. ¿Qué més? Vibroespada. Es un tipo de vibrohoja y espada. Las unidades de comando de droides comandos. D'on t'ha sortit això, tio? Jo què sé. Dels actors que surten abans, quan estàvem fent la nostra xuleta per al podcast, sí. Portàvem 4 actors fets i ens hem parat a pensar perquè dic, hòstia, que pocs. Però clar, realment actors que tinguin cara i diguis aquest és tal, aquest és qual, no n'hi ha més. No. Si contem Boba Fett com a temporada 2.5, sí. Sí, però si no, apareix el dolent, el Moff Gideon, el Mandalorian, la tia, la cara d'un. La cara d'un i ja està. Sí, després surt el científic aquell el científic, el que li paguen Beskar, que s'ha carregat d'un tiro que dura 3 capítols. Sí, el com que controla l'Imperio. Els recompenses, també el tio que jo al principi em pensava que era el Lando Calrissian. També, sí. Que és el que controla... I ja està, no surten més persones. I 4 coses més, perquè a més són droides, mandalorianos també que no es treuen el casco. Persones amb casc integral, que no se'l treuen mai, sí. va. I el Grogu, i ja està. És que no apareix més. Estaria guai que fessin algun dels mandalorianos, rotllo, algun sistema diferent, o sigui, ja portar la seva secta a un nivell extrem i fessin com algun sistema per menjar i beure i els hi soldessin el casc a la resta de l'armadura, saps? En plan... Ja, this is the way. This is the way, en plan, no te'l treguis, però és que mai va soldat. I si un dia veiem que... Has d'obrir una porteta. Exacte. Sí, exacte, una porteta que s'obri. Allà, això, segur que algun clan, molt clan... És a Boba Fett, no? També, quan s'enfaden amb ell perquè saben que s'ha tret el casc, no? Sí. És a Boba Fett? Jo diria que sí. Sí, perquè té a veure amb l'espasa, amb l'espada oscura, o no sé com es diu. Sí, espada oscura. Que, a veure, segur que tots s'han tret el casc algun cop. Sí. Segur. Ningú s'ho creu que no s'hagin tret. O sigui, vull dir, si no allò és carronya pura, vull dir, t'estan menjant els cucs allà dintre. És impossible. Estàs per fer caldo, tio. Sí, perquè la gent, per molt que visquin a Star Wars, es dutxen. Vull imaginar-me. Però entenc que en la intimitat se'l poden treure. Collons, han de menjar. Sí, jo crec que sí, perquè a més el Mando ho fa. A la primera temporada el Mando se'l treu
i apareix la dona aquella i de sobte es tapa. Sí, En el poble aquell que se'l treu no, i en la nau amb el Grogu, també. diria que hi ha un moment que se'l treu, que ell no el veiem, i de cop com que el Grogu es desperta i se'l posa ràpid, o alguna cosa així passava. Sí, em sona. A mi em vol sonar una cosa així. Sí. Tot s'ha tret, seguríssim. És impossible que no. Quants el Mando, a dia d'avui, és a dir, a dia 23 del 7 del 2022... Sí. Estem... 22, perdó. He llegit 20... Estic espassat. Què anava a dir? Sí. Té tota l'armadura integral de Beskar ja, o li falla alguna peça? Crec que ho té tot ja. Jo diria que sí, no? Que ja està full. Hi ha algun altre Mandaloriano que la tingui tota de Beskar? Segur que hi ha els més rics dels Però vius, eh? Ni idea. És que clar, que s'hagin mostrat crec que no. Bueno, la tia aquella, o no, perquè era dorat. La que era com l'armera... El casc és dorat. Però al igual se l'ha pintat. Jo crec que aquella tia segur, perquè aquella tia és la que s'encarrega de fer totes les armes i totes les armadures, aquella tia ha d'anar full xatada. Sí, però pel que veiem en la primera temporada, és com que tu li portes al Beskar perquè t'ho faci, saps? Potser aquella tia, sí, potser és una boníssima herrera i treballa al Beskar de lo lindo, però potser no surt mai de l'armeria i no té Beskar. És que no surten d'aquella cova, no surten d'aquella cova. I el Mando per què surt? Perquè el Mando no segueix el camino. Perquè el Mando no és mandaloriano, el van adoptar i no sé què, però ell sí, jo crec que ell ja ho sap que no ho és. Din Djarin segueix el camino, que this is the way, per favor. Qui? Home, Din Djarin és el seu nom. Vale, sí, m'havia perdut. És que ni me'n recordava d'aquest era el seu nom. Crec que es menciona un és que cop crec que es menciona quan el Gideon els diu, es cita tots i està. No sé com ho dic, bueno, no sé si ho diu així, no me'n recordo, però és algo rotllo... La típica escena per amenaçar que dius el nom de cada un i ja està. Que jo crec que ho diu aquí no apareix en cap altre moment. Però és el que deia, però que el Mandalorian és el Mandaloriano que segueix poc el camino. I ja ho diu, perquè tampoc ho és de Mandaloriano, saps? És com adoptat i tal. Bueno, però ningú és Mandaloriano com a tal, és com... Bueno, sí, els Mandalorianos perquè són de la família Max, però és com del planeta Mandalor. Però és que sí... vale. Són del planeta Mandalor. Clar, t'anava a dir, és com si jo em faig testigo de Jehovà. No, a priori els Mandalorianos són del planeta Mandalor. Vale. I allà l'Imperio sí, això és perquè era un clan superpoderós i era un planeta superpoderós perquè sempre han estat super evolucionats amb armes i coses d'aquestes i tenien el Beskar, que era un material superpoderós i l'Imperio se'ls carrega per quedar-se a Beskar i aquestes coses i els fa que es lluitin entre ells també a part i això, però són del planeta Mandalor. Si busques ho trobaràs segur. Vale. Ja veuràs, són del planeta Mandalor. Per això et dic que ja veuràs. Planeta Mandalor. ¿Ves? Los mandalorianos eran... Me he perdut. Eran un grupo cultural etnolingüístico predominantemente humano que se originó en el planeta Mandalor. Los mandalorianos desempeñaron un papel particularmente único en la historia galáctica y podrían encontrarse comúnmente... Molt de text. Saps què em van dir l'altre dia del podcast? Què? No, jo em vaig enfadar, li vaig dir que no tenia raó. Va dir, és que, joder, tio, busqueu moltes coses a Google, en plan... Crec que el Max ha d'esternudar, tu sí? Endavant. Tinc molta tos, és que m'està picant molt el coll. Va, endavant. És que tinc aigua. Va. M'he quedat sense aigua. Et puc oferir cervesa. No, és que no, perquè tens tu aigua, és igual. Però qui et va dir que... Bueno, algú et va dir que buscava moltes coses a Google. Sí. Però i quin és el problema? És el que li vaig dir jo. Tio, abans tenies un nen que buscava alguna enciclopèdia, tothom aplaudia hasta amb els collons, en plan, joder, buah, aquest nen és un geni, serà el proper Mozart. I ara, tio, que tenim la font d'informació més gran del món a 0,1 segons, busques al Google, és que aquest nen és que és addicte. És veritat, és un vago que ho busca tot a internet i jo, però si em vull fer la vida una mica més fàcil, puc buscar. Però... En un minut a Google puc buscar 1000 vegades més coses que un minut a l'enciclopèdia. Un dia, Max, que estiguem a casa i sorgeixi algun dubte, dius un moment. I vas a buscar l'enciclopèdia. A casa de la iaia, a buscar l'enciclopèdia. Vaig a Barcelona, a casa de la iaia, agafes l'enciclopèdia, puges a casa
ja haurem acabat tot de dinar, estarem fent la siesta, et poses a la taula i comences a buscar I el allò. concepte no apareix, perquè l'enciclopèdia és del 1980 i el concepte no va existir encara, saps? Doncs no ho sé. No? Ja està. I ja està. Oi, ja no tinc informació. Seguiré sent igual d'ignorant que sempre. Qui t'ho va dir? L'Adri. Ah, bueno. No li perdonem. Primer ens interromp un podcast enviant-me missatges quan sabia que estava gravant. Ara critica per criticar. Adri, de veritat. El dia que vinguis de convidat... Oh, podríem instaurar públic. Estaria guai. No, em donaria vergonya. Un públic molt llunyà, tipus a la finestra. Fora. Ah. Des de... No vull veure'ls. Se'ls menjaran els mosquits, Se'ls És mengen el seu mosquits. problema. Bueno, és el preu que han de pagar per venir. Si volen disfrutar i gaudir en directe d'aquest espectacle, posa una mica de jale i ja està. A partir d'ara, si algú vol venir a públic, pot venir a públic. Només ens heu d'escriure per Instagram. I us llegirem igual que llegim els títols No, de les pel·lícules. en això us llegirem, perquè a mi em fa gràcia. A mi em farà vergonya, però, bueno, t'ho puc mig acceptar. Mira, a més, per com estàs assegut tu a l'estudi, Sí, els hi dones l'esquena. també. I jo, si vull, també, en plan, a mi sí. És que no els vull mirar, no voldria mirar-los. Ni cal. Mira, i si molesten, hasta podríem baixar la persiana. Us foteu, heu pagat? Us foteu. No, hauríeu de pagar. Hauríeu de pagar que us piqui algun mosquit. Ja està. Doncs queda oficialment... Oberta les inscripcions les per venir. candidatures per venir de públic. Farem com en el búnquer, no podem saber on està. Exacte, no us direm on està. Búnquer, també, companys de gremi, també. Records en Peyu, en Jair i la Neus, que La Neus. ens consta que ens escolten. Sí, també. Records des d'aquí. Doncs, què més volia dir jo de Mandalorian? Sí, anava a dir, podem continuar... Sí. Avui estem divagant molt, però bueno, mira, tu va com va. És que abans tenia alguna que era bastant interessant i se m'ha anat del cap. Ai, per favor, què era? Doncs no ho sé, però si vols podem fer temps posant un anunci a YouTube o... que és No, broma. encara no podem, ja arribarem. No, dos coses. Sí. Dos coses que no són la que volia dir, però és que la que volia dir no em ve al cap. Bueno, La primera és, està guai que surti la gente May. sí. Ai, joder, és que no és Mandalorian, tio, és Boba Fett una altra vegada. No? Bueno, també surt principalment a Boba Fett, però a Mandalorian també surt. Tens raó, també surt a Mandalorian. La GTMI. La gente May és Ming-Na Ming-Na Wen. Wen. Molt bé. Veus? Molt bé. Per un moment he dubtat i he dit, estic dient el nom del personatge que interpreta Agents of S.H.I.E.L.D. o estic dient el seu nom? és Ming-Na Wen. Ming-Na Wen, sí. I a mi m'ha contit que sortís, en plan, és una actriu que em conde molt Sí, i trobo que el paper el fa molt guai i... No ha fet masses coses, no, aquesta dona, jo crec. A mi no em sona pas Ha fet gaire. Agents of S.H.I.E.L.D. i això, i no deu haver fet massa Jo l'he aquesta vist dona, a algun crec. lloc més. A mi em sona alguna pel·lícula així, tipus... Ming-Na Wen. Mira, actriu de cinema. A mi em sona haver-la vist a algun lloc més. A veure... A veure, és que és una actriu que, per lo general... A veure, Agents of S.H.I.E.L.D., Boba Fett, Mandalorian... Posa la veu a Mulan, això sí que ho sabia. A la Mulan. Sí. A veure què passa una mica. Hòstia, surt a Push. Push és una pel·li que vaig veure jo, però... quan devia tenir 12 anys. Agents of S.H.I.E.L.D. Romper Ralph. Sí, home, però no fa... Hòstia, però jo em sonava... A mi em sona, és que em sona d'algú, típic paper secundari, però em sona. No sé en què. Ha fet moltes coses per Marvel, d'animació. Sí. Deu haver fet de Gente May. En aquest, A tot. Segur que aquí surt... Sí, perquè és Rising... I A veure, per exemple, si poso... Agents of S.H.I.E.L.D., Agents of S.H.I.E.L.D. Ui, a veure... És que crec que ha sortit com a... Que no ha sortit com a Encis o una cosa així. A mi em sona haver-la vist a una d'aquestes d'Encis, Los Angeles, o alguna típica de policia que em sona molt. És que a mi també em sona molt. Em sona molt de... O... Però segons això, no? Hawaii 5-0 o una cosa així. Em sona. Segons això, no? One Night Stand, Street Fighter... No, en principi no. A 2 hombres y medio sortir. Ah! Pues no ho sé, tio, però a mi també em sonava. És que em sona d'una cosa d'així, però no ho hem trobat. Bueno. Vale, l'altra cosa que volia dir, però és que torna a ser de Boba Fett, per favor. Bueno, pues li canviarem el títol al programa, per que et digui. I com li posem? Mandalorian i Boba Fett. Bobaloriano, el Bobaloriano. Bobaloriano, m'agrada molt. Apunta-t'ho, M'agrada molt Bobaloriano. El Bobaloriano.
de Bobalorian. de Bobalorian, exacte. Podria treballar posant títols, És que la veritat, de Bobalorian. M'agrada. Mira, s'hauria de dir Bobalorian. Ningú ho prendria en sèrio, però... La sèrie de The Book of Boba Fett s'hauria de dir Bobalorian. De Bobalorian. Em sembla bé. Pots explicar un acudit molt dolent que vaig llegir per Twitter el dia de Sant Jordi? Bueno, no saps si es riuran. Vull dir, l'explica si és molt dolent o no, o puc. Bueno, vaig llegir un tuit que posava... Sí. ¿En qué paradita está Boba Fett firmando su libro? Està bé, té la seva gràcia. Per què es diu The Book of Boba No ho Fett? sé, jo tampoc. Ara ho estava pensant, dic, quin sentit té? Jo m'esperava que comencés a la sèrie com en Boba Fett escrivint un llibre. Com és rec, no? Que comença... O com el Hobbit o el Senyor dels Anells, saps? Surten les pàgines allà. No, com el Senyor dels Anells, També. que surt el Bilbo escrivint escriu. el Frodo escrivint tota la història i el Bilbo Però escrivint el aquí Hobbit. no apareix res així, no? No, res de res, que val, si què surten Boba al Fett? tanque de Bacta, que jo no sabia que es deia tanque de Bacta fins a Boba Fett. Bacta què és? Bacta és o un lloc o una cosa. Busca. Clar, és el tanque que es va crear un lloc jo crec que O deu ser d'una líquid, persona. Deu ser el líquid aquell. És que Bacta a mi em sona com que era un animal. Bacta. Tanque de Bacta. Tanque de Bacta. És el tanque on estava el Luke, també. Sí, i l'Anakin. A ver, era un tanque cilíndrico en lo cual se pondría sumergirse en una expresión extensa. Al Bacta. Clica Bacta. El Bacta deu ser, jo què sé, és que potser és la lefa d'algun animal Bueno, d'algun anem a mirar-ho. i és curativa de la hòstia. A ver, puja. A veure. Era una sustancia gruesa y gelatinosa con propiedades curativas aparentemente mágicas. Ayudaba al cuerpo a regenerarse, no ho sabem. Creadores, Bratix. Qui són els Bràtics? Era una especie de Insectoides. del planeta Tiferra. A ver, el planeta. Buah. Estem fent aquí una investigació, Mare meva. no? Tens treball de recerca perquè pots fer-lo sobre el tanque de Bacta, tio? De puta. Tiferra era un planeta cálido y húmedo ubicado en el sistema Poli de la ruta comercial de Rima. Uf, buena Esto- ruta comercial, Sí, Molt bona ruta comercial. De veritat. Tiferra era un planeta... Mira, és maco. i a veure els Bràtics. A veure, busca foto dels Bratix. Bro, Pol, hem de linkear a Wikifandom. O sigui, no hi ha hagut programa on no busquéssim a Wikifandom. Sí. Pues no em submergiria jo en un Mira. líquid que prové d'aquest animal. Aquest animal surt a Men in Black. Són els insectes aquells, tio. Això surt a Men in Black. Busca-ho. Pots fer una comparativa? És veritat, té tota la pinta. Ai, sí, els que estan fent Sí, com uns còctels, o sí. que estan fent sempre festes, o merda així. Aliens, majos... Men in Black. Mira. Sí, són aquests. Que sí, que a Men in Black n'hi ha... Sí, que sí, que són Bràtics. Mira, aquest així... Són molt monos, tio. És el mateix, l'únic és la versió... Bueno, ha evolucionat. Java de Hutt, què? Què? És molt complicat ser Java de Hutt. En plan, ets molt gros... Oye, busca la família Hutt, perquè jo no sabia, tenia Jo fills tampoc. Aquí volien nets parar. i de tot, Aquí volien parar. Vull dir, però Hutt, tipus, Java de Hutt que és com el cognom, no? Perquè quina és l'espècie? Com es diu l'espècie? No ho sabem. Hutt Family. Mira. Fumant. Els hi agrada fumar, Sí. I són siamesos? No, estan entortilligats, és a dir, la cua del Oye, són germans. tio va per aquí i Como más primos... Com era? Bueno, són com ser Com más prima, más se arrima, no? Una cosa així era? Exacte, és com ser cosins de la família real. No diguis aquestes coses perquè, Pol... Ara tindrem una querella de... No, coses pitjors han passat perquè una persona critiqui el rei. Bueno, si me'n vaig a la presó per criticar Pol, el rei, jo no me'n vull anar. Ho censures? No. tu no pots encara. Bueno, vigila que no me'n fotin a fer treballs o coses així. Va, que jo vull saber com es diu la... Hutt Clan, Hutt Families... Vale, però jo vull saber com es diu l'animal. Busca Java de Hutt. Vale. Java de... Java 17 download.
A veure... No, però això és Wikipedia. Jo No, Wiki fandom. Wiki fandom, aquí. Vale. Especie, HUD. Ah. És un hat. A veure, clica HAT. Clica allà, clica a l'hipervínculo. Los hat, segur que... Sí. Hola. Entonces discutiremos eso con los hat. Seguro que ellos podrán resolverlo. Això diu el Qui-Gon Jinn. El guato. Bueno, pues una especie que es diuen HAT. Ah, pues yo pensaba que HAT... A veure, caràcter... Esperanza de vida 1000 años, ¿eh? Hòstia. Compara... És que viure 1000 anys sent una babosa gegant... Quina mandra. De veritat. A més és que no fot res. Vaya, allò va veure les carreres de vaines, Sí. governa un poblatge de merda Sí. i ja està. Un poblatge de merda per al qual Boba Fett es mata per... plan, Sí, per protegir tu pots anar a un altre lloc una mica millor, tio. Que planetes només, més macos he vist i ciutats més maques he vist. que i vas només hi ha sorra, tio. Que només hi ha puta sorra. Tu imagina't i no hi ha arribar res cada dia i interessant. haver de buidar les botes de sorra. El més interessant és el bar aquell. És el Sí. més maco. Bueno, moment musical. Això, que no hi ha res, tio. I el puto Boba, què li... Disposadíssim. Què li suda la polla? Que només hi ha sorra. Ves a on no els Wookiees, on els Ewoks, Sí. que és un planeta puta mare, I està guapo amb els arbres. i tu vas allà amb la teva armadura de Beskar i tal, I ets el puto amo. i et reben com un déu. Ets el puto amo. Et reben... Collons, si el C3PO es pensen que és un déu, te'n recordes? Sí. I és durat, tu platejat, doncs seràs un subdéu. Sumideu. En plan, bueno, és igual. Però ves allà, tio, manat. A més, total, són ossos de merda. En plan, petits i mig bobos que tenen pals i pedres. És veritat. Un altre cop, motiu de merda. I és que a més... No sé per què em sona, però em sona com que de la setmana que ve també comentàvem com una cosa que també tenia motiu de merda. Sí, jo diria que la setmana que ve també comentarem un tema sobre un motiu de merda. Sí, motiu de merda, no sé, igual A aquí més, també. Tatooine és el planeta o és la ciutat? És el planeta. I què més hi ha a Tatooine? Busca-ho. O sigui, Vale. Avui més que... Està sent molta recerca, m'estic nodrint de molta informació. Sí, però està sent... És que jo diria que més que Mandalorian està sent podcast Star Warsero en general. Si vols un dia fem i porto els meus llibres. Perquè jo tinc 4 o 5 Bueno, llibres. avui hem fet com... sèries... Bueno, sí, hem fet Mandalorian en realitat, perquè tot ha anat relacionat amb Mandalorian i Boba Fett amb Bobaloriano. De Bobaloriano. Perquè, a veure, si ens haguéssim posat a parlar de Star Wars, també ho direm la setmana que ve, ens haguéssim discutit. Sí. Perquè tenim discrepàncies amb determinats... Bueno, a veure, i si ens hem de posar a parlar de Star Wars... Oye, podríem... és que ja m'estic delirant, ja. No, és massa. Anaves a dir fer un podcast sobre, jo què sé, tota una... La saga de l'Infinito, saps? Ets boig, tio, la saga de l'Infinito. Què? Un podcast de la saga de l'Infinito, tipus un especial. Especial la saga de l'Infinito. I comentar tota la saga de l'Infinito. Quan el podríem fer, un especial així? Però és que això ens impliquen moltes hores de veure pel·lis, Creus que m'importa alguna cosa? Tornem a veure per 7a vegada Capitán Amèrica? No, importar-nos no. Jo també me les m'agrada, veig. a mi m'agrada. La cosa és el temps que tinguem, en plan... No, Bueno, a veure, aquest podcast... Pol, crec que tu i jo en sabem prou de memòria totes les pel·lícules. Sí. I no ens costa res en el nostre cervell buscar alguna escena. Sí. Però vull dir que tot i així... És temps... O sigui, no és un podcast que puguem dir, el farem d'una setmana per una altra. Si la idea es veu apoyada, ens ho podríem plantejar. Vale, jo vull saber a Tatooine quines putes ciutats hi han. Ciudades. Jawa... No, això són espècies natives. El Jawa aquí, i els Tusken. Mos Eisley i Mos Espa. Mos Eisley és la seva, no? És la del... Pues ara diria que és al revés. Sí? Mos Espa s'assembla i Mos Eisley... A veure, qui la governa? Si aquesta és la cantina... Vale, doncs és l'altra, no? No, és aquesta. Mira, és on van a l'Obi i el Luke. Ah, sí? Vale. Però... Vale. Per tant... Però és la mateixa? Sí. Ah, bueno.
Toquen? No, Ah. jo ho volia. Que toquessin el... Sí, més, aquesta gent és una banda real. Ui, m'encantaria. Tipo, que simplement es van disfressar per la pel·lícula de Star Wars. Vale, doncs aleshores encara més raó m'ho poses, tio. El Boba Fett no només està lluitant per un planeta, o sigui, per un... Està lluitant per una ciutat, en Una ciutat d'un planeta que és un puto desert. I que n'hi ha dos. O sigui, Hi ha dos. si en un planeta hi ha dos ciutats, al mig què polles hi ha? Crea una ciutat Sorra, tu. tio. Crea una ciutat tu, et sortirà més a compte, tio. Hi ha sorra i el tren aquell. El más peligroso con la ruta comercial vas... Quina pollada. És un planeta, m'imagino, com si a la Terra tinguéssim el pol nord i el pol sud. I un tren que dona la volta. Exacte. I un senyor digués... A més, ciutats petitones, com si estiguessis al pol nord tinguessis Vilamaniscle i al pol sud tinguessis Vilatenim, saps? Vull dir, dos pobles ronyosos. Sí. Records des de la gent de Vilamaniscle i Vilatenim que ens consta que ens escolteu. Sí, també ens consta que s'escolta tothom, no? Sí, ens sí. consta, ens consta. I records també a la gent... D'on era? De Països Baixos? D'on em vas dir? Per què els hi dono jo record? Ah, sí, hòstia! M'agradaria... abans de plegar ho farem, ara que estem començant a acabar, però m'agradaria donar records a algun oient, dos oients concretament que tenim, que ens escolten des de, si no recordo malament, Bèlgica, efectivament. Des de Bèlgica. Un oient? Bueno, no, una persona és de Bèlgica, ha escoltat el tercer capítol. Em Pues sembla estem veient espectacular. Vull dir... El segon capítol des de Bèlgica, cap. No. El segon no li agradava Iron Man, el senyor de Bèlgica. Ei. I el primer... Hi havia dos oients de Bèlgica, tio, t'ho vaig Bé, enviar. això no està bé, ens posa que només un stream. Bueno, que hi ha algú de Sí, Bèlgica. que ens consta que hi ha gent que ens escolta des de Bèlgica. I això em sembla algo que podríem aplaudir. Podríem aplaudir-ho. Aplaudim. Gràcies, oient belga. Al nostre oient. Gràcies, oient belga. Bèlgica està per sota de... Com algú ens digui que està fent servir una VPN des d'aquí a Bèlgica, que calli, perquè a mi em fa il·lusió. A mi em fa il·lusió, a nosaltres ens fa il·lusió que ens escolti de Bèlgica. Dit això, nosaltres hauríem de començar... Tallant així molt de sobte, vull dir... Vale, sí, talla-te. No dic. Sí. Comencem acabant tallant molt... Sí, bàsicament és que se'ns acaba tall el abrupte, temps. però és que se'ns acaba el temps, se'ns ha tirat a sobre perquè ens hem aquí enrotllat bastant xerrant Sí. de coses. Toca puntuar. Vale. Endavant. En el capítol de la setmana que ve dic jo abans la nota que tu. Per tant, encara comences tu. Vale. Escolta, com ho saps això de la setmana que ve? Somnis. Vale. Un quadre. Somnis. Puta! T'ha agradat, Somiar. Bé, a veure... Espera, primer la nota, que estava pensant jo en les paraules. No, la nota. Jo li poso... Jo crec que és una sèrie... Espera, les 3. Vull dir, temporada 1, temporada 2 i temporada... Sèries... No, però dic, temporada 1, temporada 2, Mandalorian i temporada 1, Boba Fett. O sigui, tu vols puntuar-les per separat? No. Juntes. Sí, Vale, clar. vale. Un còmput de les 3. De Mandalorian 2 i Boba Valeriano. Jo ho poso un 7 i mig. No, un 7,5... És que jo posaria un 7,52. Jo posaré... 7,40. 7,40. 7,40. Molt bé. No vull més. Mira, jo, que sóc el generós dels dos... No et passis. No em passo! Vale. Posaré un 7,65. Bueno. Ei. Prou bé. Prou bé. Mira, el situarà... Farà pòdio? Vull dir... El situarà en... Hòstia, ara potser... Vull dir, a veure... seguint la línia temporal de manera correcta... Vull dir, l'hem... Sí. Ui. Sí. Vale. Bé, La setmana que ve descobrireu de què estem parlant. Sí. Ha sigut una mala idea, però bueno. 7,48. 7,48 més 7,65 entre 2. Això queda un total de 7,56.
que el situarà En tercera posició. No es mereix aplaudiment. No es mereix aplaudiment. Es mereixen aplaudiment els que es posin en primera o segona. Des d'aquí vull fer una crida, un cop més, a tots els oients. Sí. M'agradaria que em diguéssiu si creieu que he de canviar la nota d'Iron Man. Jo crec que sí. Em vaig accedir, em vaig desaportar per les emocions i pels sentiments, Sí. i jo diria que hauria de canviar la nota. Jo també crec que l'hauries de canviar. Jo m'esperaria... Si una sola persona ens diu que la canvio d'aquí 2 setmanes. Vale. I per què no d'aquí una? Perquè vull que siguin 2. Bé. Doncs fantàstic. Abans de plegar, si tens... Ah, no, em deixo les paraules. Ens estem deixant tot avui. Avui sortirà un podcast una miqueta més llarg. Sí, un Uns palet. minuts. No quadraré Em donarà toc, em l'hora donarà toc, 40... Ara em donarà toc. No passa res, igual. No passa res. Doncs Paraules. com que som conscients de que hi ha gent que està ocupadíssima fent horts urbans al mig del carrer més contaminat de Barcelona i no poden gastar ni una hora de la seva vida escoltar la nostra meravellosa veu, Max, com definiries la pel·lícula en 5 paraules per a aquesta gent tan atrafegada? Explicativa. Explicativa, la anoto. Emocionant. Emocionant, ho anoto. Familiar. La noto, però no la comparteixo. Com que no? Què collons té de família? Ah, bueno, el vincle del Grogu i el Mando i tal. Vale, Sí. clar, sí, li compro. És una situació familiar. Són teves, o sigui, tu podries sí. dir-me basura màxima i jo També. no tindria res Tu a dir. calladito. Què he dit? Exacte. Familiar. Explicativa, emocional, familiar. Explicativa, emocional, familiar. Aventura. Aventura. Falta una. I a veure, com a persona que no té temps a mirar-se-la, Star Wars. Vull, tipus... Star Wars. La paraula és Star Wars, Sí, vale, home, vale. és que si no va perduda la persona. No et penso... Star Wars. Sí, va perdó. Va perduda. Doncs... Ara sí que sí, abans de plegar, Max, tens alguna cosa a dir-nos? Més abans ja de Sí, marxar? a diferència dels altres dies tinc una cosa a dir, Caram, i és que... no m'ho esperava. No, ja, jo tampoc. Mark Zuckerberg es veu que va crear el logo de Facebook blau doncs perquè ell és daltònic i és el color que sap diferenciar més. Caram, doncs ara sí que amb això jo crec que podem concloure tota l'estona que hem estat aquí tu i jo xerrant, vull dir, Sí. queda tot perfectament tancat, amb una conclusió rodona amb aquesta dada. Sí. Sort que em tens. Sí, l'hauria de És que ser. si no... Doncs ara sí que sí, nosaltres ens despedim, ens veurem la setmana que ve amb una altra pel·lícula que comentarem. Si voleu saber quina és, us haureu d'esperar, i no és que sigui clickbait, és només que ni nosaltres sabem quina serà. O sí! O sí. O en aquest cas sí. Tingueu una molt bona setmana i com sempre el Max us donarà la recepta dels passos a seguir. Recordeu seguir-nos a YouTube, Instagram, Spotify. Recordeu, seguir-nos a YouTube, Instagram i Spotify. Torno a repetir, YouTube, Instagram i Spotify. Envieu els links dels podcasts a tothom, que com més gent l'escolti, millor i millor ens ho passem. Doneu like i tot això. Envieu-nos pel·lícules si voleu per DM a Instagram i tal. I recordeu, també, si voleu venir de públic aquí al programa, també us ho podeu enviar per Instagram. I res més a dir. Moltes gràcies. Que tingueu una bona setmana. Adéu. Adéu.